Buen día, buenos días a todas y todos. Gràcies per estar aquí. Ja ho pensava dir, però és que avui gràcies perquè això semblava al dematí el diluvi universal i de fet des que estava esmorzant a casa he començat a rebre whatsapps, e-mails, no puc venir, aquí plou molt, sobretot gent que venia de fora i m'anava encongint, pensava ui, però mira, aquí estem i molt contents. A més, això ho estem gravant, amb la qual cosa després serà molt fàcil de poder-ho compartir amb totes aquelles persones que avui els hagués agradat estar aquí i que no han pogut venir. Vull començar agraint a Casa SEAT per acollir-nos en aquest magnífic espai. Nosaltres no estem acostumats a estar en sales d'aquesta envergadura i ens fa molta il·lusió. La cessió d'un espai com aquest és una boníssima col·laboració d'una empresa amb una ONG. Ja és un gran exemple. També el meu sincer agraïment als ponents que avui sou aquí, que ens inspirareu amb les vostres experiències i amb el vostre coneixement. I a tots vosaltres, ja ho he dit, empreses i entitats, per la vostra presència i pel vostre compromís amb una economia més humana i sostenible. Perquè avui més que mai les empreses que aposten per la sostenibilitat i la cooperació saben que no n'hi ha prou en fer el bé, cal demostrar-ho. I mesurar l'impacte, que és del que va avui aquesta sessió, mesurar l'impacte d'aquestes inversions socials és en realitat posar xifres al compromís i rostres als resultats. Quan una empresa avalua el seu impacte, guanya en coherència, guanya en credibilitat i confiança davant de tots els seus grups d'interès. Però sobretot descobreix el veritable valor del que fa. Com una acció concreta pot transformar vides, obrir oportunitats o protegir el planeta. Per nosaltres mesurar no és només un tràmit tècnic, és una manera de donar sentit i continuïtat al propòsit empresarial. I per parlar de l'impacte de Mans Unides, començaré recordant que la nostra entitat és una ONG de cooperació al desenvolupament amb més de 65 anys d'història, formada per persones voluntàries que treballem per lluitar contra la fam, la pobresa i la desigualtat al món. I ho fem des de dues àrees de treball complementàries. La primera, la que portem a terme a casa nostra, amb l'educació pel desenvolupament i les campanyes de sensibilització anuals. Aquí teniu uns cartells de les últimes 10 campanyes. I amb aquestes volem despertar consciències i promoure valors de pau, de justícia i solidaritat a les escoles, a les universitats o a les xerrades amb entitats de la societat civil. I la segona àrea i la més cabdal per nosaltres a través de l'execució dels projectes de cooperació al desenvolupament. Algunes xifres d'aquest impacte dels projectes de Mans Unides l'any passat. Vam invertir més de 48 milions en projectes d'acció social. Quasi un 5% en acció humanitària, perquè no som una ONG que fa emergències. Només anem a aquelles emergències dels nostres socis locals. El que fem nosaltres són projectes de cooperació i en vam fer l'any passat 575 nous projectes que sumats als 300 que ja portàvem iniciats fa quasi uns 900 projectes en curs. I ho fem a 53 països de 3 continents. I el més fort, impactem en 1.600.000 persones de suport directe. I perquè veieu una mica l'impacte que té això en el mapa del món, doncs veureu en blau, allà on estem presents, en primer lloc el continent d'Àfrica, amb un 40% dels nostres projectes, perquè és el continent més necessitat, i després un 30 i un 30 entre Amèrica Llatina i Àsia. I com ho fem? A través dels nostres projectes que treballen 7 àrees diferents. Perquè la nostra és la lluita contra la fam i la pobresa i les desigualtats. Però això només ho podem abordar d'una manera integral.
Des de l'ODS 1, no? Final de la pobresa, fins a l'ODS 17, aliances estratègiques com les que pretenem avui, doncs passant per tots aquests. Treballem en primer lloc amb l'àrea de projectes d'educació, que per nosaltres és el més important. L'educació és per nosaltres la clau de volta del desenvolupament. Doncs és l'eina més poderosa que permet empoderar les persones per tal que siguin elles les principals protagonistes del seu progrés. En segon lloc, l'àrea d'agricultura i seguretat alimentària, perquè, com us he dit, la nostra és la campanya contra la fam, però la fam només és la punta de l'iceberg de totes aquestes pobreses i desigualtats que hi ha per lluitar. En tercer lloc, tindríem l'àrea de salut, que va lligada absolutament a la defensa del dret de la vida, amb l'ODS 3, i seguidament, per parlar de l'últim exemple, ens agrada sempre parlar de la defensa dels drets de les dones i les nenes i la igualtat de gènere, perquè per nosaltres és un tema cabdal. Penseu que som una entitat creada a finals dels anys 50 per un grup de dones voluntàries que van decidir lluitar contra la fam i la pobresa i que en el seu moment van escriure els estatuts de l'entitat en femení, discriminant els llocs de presa de decisió de l'entitat en positiu per les dones. I perquè encara avui, si fem el retrat de la persona que pateix més desigualtats al món, descobrim el rostre d'una dona o d'una nena. Cada projecte d'aquests que fem genera un impacte en cascada. Una escola nova educa, però també empodera les famílies. Un pou porta aigua, però també salut i futur a la comunitat. Una formació per dones transforma a tot el seu voltant. Com que avui parlem d'impacte, deixeu-me que us expliqui algunes xifres. Com ho fem tot això? No ho fem sols. Per això he posat el valor de treballar junts. L'any passat vam recaptar més de 51 milions d'euros, dels quals el 83,5% és finançament privat i només el 16,5% és finançament públic, la qual cosa ens dona molta solidesa i molta independència. I ho vam fer amb un equip que està implantat a tot el territori nacional a través de 72 delegacions, amb només a Espanya 157 treballadors i una força enorme de voluntaris de més de 6.700 persones. És per això que els nostres costos d'estructura són molt baixets i podem dir que 89 cèntims de cada euro que ens doneu va a parar directament als projectes que fem arreu del món. I aquests 51 milions d'euros els hem aconseguit amb una força enorme de més de 68.000 socis i col·laboradors, d'entre els quals vosaltres, les empreses i les entitats, en sou més de 800. I com he dit abans, impactem en 1.600.000 persones directament. Això és un impacte molt gran, ja ho diran els experts després, però una sola entitat, treballant en un any de la mà de 900 socis locals, ajuda directament a 1.600.000 persones. I després a les seves famílies i després a les seves comunitats. Imagineu-vos que Mans Unides porta més de 6 dècades treballant. Quants milers i milers de projectes hem fet? Quants milions i milions de persones hem transformat la seva vida? Se'm posa la pell de gallina i realment n'estic molt satisfeta. A Mans Unides creiem que el canvi és possible quan unim esforços, recursos i voluntats. I amb aquesta trobada volem obrir camins nous de col·laboració i aprenentatge compartit amb totes vosaltres, les empreses que creieu que el vostre impacte pot transformar el món. Veiem-ho a través d'un curt vídeo que ens mostrarà alguns dels projectes que fem. El
El progrés, el creixement, la riquesa no arriben a les persones més vulnerables. Això és un fet al món d'avui. Una realitat contra la qual ens rebel·lem a mans unides. La prosperitat és possible i necessària, però ha de ser una prosperitat que arribi a les persones a tots nivells. Sabem que donar un nou sentit al creixement econòmic és possible. Busquem aquesta economia més resilient, més d'acord amb la diversitat cultural, més sostenible i solidària, com l'economia de Francesc. Un moviment impulsat pel papa i basat en els ensenyaments de Sant Francesc d'Assís, que promou l'economia del bé comú. Una economia que busca escoltar amb el cor els crits cada cop més angoixosos de la terra i dels seus pobres, per poder-los oferir respostes. Cal canviar els comportaments actuals i donar una ànima a l'economia del demà. Compartir és la clau. Compartir riquesa, compartir esforços. Compartir futur mitjançant iniciatives que posin l'economia i la prosperitat del costat de les persones. Aquesta és l'aposta de Mans Unides, perquè compartir és la nostra major riquesa. Per aprofundir en aquests temes, avui us proposem dues taules rodones. La primera taula, moderada per Olga Duric, voluntària de Mans Unides i responsable de RSC, tractarà com mesurar l'impacte de les accions socials des d'una perspectiva més tècnica. La segona taula, moderada per Sílvia Caparrós, també voluntària i responsable de relacions amb empreses, oferirà un col·loqui amb 3 empreses col·laboradores de llarga trajectòria amb Mans Unides. Muchas gracias. Voy a aprovechar también para dar la bienvenida y agradecer la presencia de Óscar, que hemos estado hablando al principio de que os agradecíamos a todos los ponentes, a ti especialmente que vienes de tan lejos a pesar de estas tormentas. Doncs res, a gaudir de les taules. Gràcies. Hola, bon dia. Benvinguts a aquesta primera taula on parlarem del paper fonamental que tenen les empreses que tenen pel desenvolupament social. Veurem per què és important que les empreses s'impliquin en donar resposta als desafiaments i reptes als que ens enfrontem. Veurem també quins beneficis té per a les empreses la seva acció social, la seva inversió social, com gestionar-la i com calcular, mesurar el seu impacte social. I per això comptem amb 2 experts en aquests temes. Tenim a Sònia Ruiz, fundadora i CEO de Noima, consultora Noima Sustainability Strategies, consultora que assessora empreses i organitzacions a la integració de la sostenibilitat, l'ètica i l'impacte social a les seves estratègies de negoci. Sònia és col·laboradora acadèmica a SADE, a l'Erasmus Rotterdam School of Management i professora visitant a la TAC School of Business de Dartmouth. Comptem també amb la presència de Guillermo Casasnovas, professor titular al Departament de Societat, Política i Sostenibilitat de SADE i afiliat al Center for Social Impact i a l'Institut d'Innovació Social d'aquesta escola de negocis. Guillermo realitza la docència i la recerca en els camps de l'emprenedoria social i la inversió d'impacte. Moltes gràcies als 2 per estar avui aquí. Gràcies, Olga, i Gràcies a vosaltres. a Mans Unides per rebre'ns. Gràcies a vosaltres. Molt bé, Guillermo, si et sembla, comencem per tu. Quins creus, Guillermo, que són els principals reptes socials als quals ens enfrontem a nivell global avui en dia? Bueno, gràcies, Olga. Una pregunta molt àmplia, ara la intento respondre d'alguna manera. Gràcies primer també a Casa SEAT per acollir-nos, a Mans Unides també per convidar-nos, per tota la gran feina que feu, que la conec una mica, però jo també he estat vivint algun temps breu a llocs d'Àfrica, de Centroamèrica, i tota la feina, no només de Mans Unides, totes aquestes ONGs que tenen projectes allà, que són fruit de la solidaritat de la gent i les empreses d'aquí, del compromís d'aquestes organitzacions, realment transformen i ajuden que el món no se'n vagi en orris. O sigui que gràcies també per tota aquesta feina. La pregunta que feies és àmplia, no? Quins són els reptes globals que tenim, globals i locals? Jo crec que
I abans sortia aquí a la pantalla una frase que deia que parlava d'un informe del World Economic Forum que parla dels grans reptes que tenim en els propers anys. Molts d'ells, o alguns d'ells, diguem, més geopolítics, conflictes armats, canvis en les relacions entre països, tantíssimes coses que potser queden una mica més allunyades de les empreses o del que podem fer nosaltres, però també molts reptes que són socials i són medioambientals, que sí que potser toquen una mica més de prop. A nivell medioambiental tots tenim molt clar, i potser les pluges d'avui ens ho recorden, el canvi climàtic, la contaminació, tot això. A nivell social també els veiem cada dia, problemes d'accés a l'habitatge, problemes de com acollim els immigrants que venen, problemes de molts tipus amb les noves generacions, amb el mòbil, les addiccions, tot això, no ens manquen problemes. I jo crec que em sortien dues idees. Una és que com el nostre sistema econòmic o les empreses no podem desentendre'ns perquè al final l'economia està ficada dins d'una societat i una societat que està ficada dins d'un planeta. Llavors, pretendre que nosaltres com a empreses i potser també com a escoles de negoci fem la nostra però passant una mica del que passa al nostre voltant és una mica il·lusori i real perquè al final no podrem tenir empreses que funcionin si no estem en una societat que funciona també d'una manera raonable i si no estem en un planeta que també funciona. Llavors, jo crec que és en el propi interès del nostre sistema econòmic, de les nostres empreses i organitzacions, que tinguem cura i que cuidem d'alguna manera tant els aspectes més socials com els aspectes més mediambientals. L'altra idea que em sortia és que moltes vegades aquests problemes que dèiem ara són conseqüència bastant directa del propi sistema econòmic en el que estem. Per exemple, el sistema productiu i de consum que tenim ens porta clarament a la sobreproducció, a la contaminació, a tot això. El sector de l'habitatge que tenim genera exclusió, el sistema laboral que tenim genera desigualtats, i podríem pensar en altres. El sistema d'informació i de xarxes socials que tenim genera addiccions i problemes en l'adolescència i tot això. Llavors, les empreses, moltes organitzacions, d'alguna manera ens beneficiem també de tots aquests sistemes perquè al final són els sistemes que ens permeten fer la nostra activitat econòmica i tenim. Rebem els beneficis, però després també no en som responsables de vegades dels impactes negatius. Això que en economia no anomenem les externalitats negatives, que queden una mica fora de la compta de resultats o del balanç de les empreses. Llavors jo crec que com a empreses, a part del que dèiem abans, que ens interessa viure en una societat i en un planeta que funcioni perquè puguem funcionar com a empreses, també hem de tenir cura d'aquestes externalitats negatives que els nostres sistemes estan generant. I en aquest sentit, col·laboracions entre empreses, ONGs, per compensar una mica i canviar les estructures i com funcionen les coses és important. Jo crec que els reptes són moltíssims i això neixen d'aquesta impossibilitat de separar el que és economia, societat, planeta i d'aquesta corresponsabilitat. Molt bé. Gràcies, Guillermo. Veient aquest paper que poden jugar les empreses en resoldre els reptes socials, Sònia, per què és important que les empreses integrin en la seva estratègia de negoci aquesta acció, aquest impacte social? Per què no s'han de limitar només a complir amb els requeriments ESG, Environmental Social Governance, sinó que els han d'integrar en la seva estratègia? Doncs, de nou també reiterar el meu agraïment a Casa SEAT, a Mans Unides, per la vostra tasca. La veritat, coneixia algunes de les vostres activitats, però després de la presentació m'he quedat molt impressionada, a més de l'experiència de l'Olga en el terreny, que hem tingut ocasió de compartir aprenentatges. I bé, la veritat és que jo també m'agradaria incidir una mica en aquest entorn tan canviant, tan complex, amb aquest entorn de reptes, que diré una paraula que trobo que anirà sortint de manera reiterada, que són canvis sistèmics. És a dir, no podem adreçar un repte sense pensar com està interrelacionat amb la resta. Jo crec que el dia d'avui és un gran exemple de recordar-nos que la natura ens recorda lo vulnerables que som, de que la ciència no es pot negar, de que hi ha una gran part de la població que està totalment fora d'aquest sistema econòmic de producció i consum que comentava el Guillermo, i que això genera moltes tensions de tot tipus: polarització política, retorn dels autoritarismes,
una mica de desprestigi dels temes, no? ESG, en aquest sentit, que es troben entremig d'una batalla política quan haurien de ser una agenda comuna, una agenda de futur de la humanitat, perquè al final tots estem en el mateix vaixell. Llavors jo trobo que davant d'aquest panorama, que és un entorn de policrisi, de multicrisi, en la qual sí que potser als anys 70 o als anys 80 adoptàvem una crisi que era cíclica, la passàvem uns anys de tranquil·litat i vinga fins la propera. Ara no. Ara un CEO, ara un directiu d'una empresa ha de saber tenir les llums curtes i les llums llargues. Ha d'estar responent a les demandes diàries de la gestió de negoci, però ha de pensar també si aquest negoci serà sostenible i serà resilient de cara a mig i llarg termini. Per tant, incorporar els aspectes d'innovació social, d'impacte social, és una estratègia per mi d'intel·ligència corporativa. És un exercici de veure més enllà i veure que jo estic en un sistema que està interconnectat i al que jo no li puc donar l'esquena. Una mica el que també comentava el Guillermo. Les empreses han sigut un agent sempre social de canvi. Aquí tindrem després a la segona taula empreses d'un gran llegat familiar que s'han tingut que adaptar a les dures i a les madures quan un tema com el canvi climàtic està afectant el core de negoci. Doncs no podem pensar que tot el que està passant a nosaltres no ens afecta. Llavors jo diria que davant d'aquesta realitat tenim dues opcions i estem veient que a nivell polític hi ha opcions d'estratègia de l'avestruz, amagar el cap sota l'ala. Jo crec que les empreses no han sigut mai d'amagar el cap sota l'ala, han sigut de veure els reptes, les oportunitats i els impactes que es generen i podem fer una cosa, podem complir i fer un informe que ja està molt bé perquè els informes són un exercici de transparència estratègica, però els informes han de ser el resultat de l'acció, no una manera de disfressar coses que no acabem de fer. Podem fer això, que ja està molt bé, però podem anar les empreses que són agents de canvi, les empreses que són resilients, que miren a futur, que realment són les que sobreviuran en aquesta època de caos, són les que veuran de manera proactiva dues coses. Primer, quina responsabilitat tenen amb la generació d'aquests impactes negatius a la societat i quina responsabilitat i quina capacitat d'impacte, perquè poden generar innovació, tenen recursos, tenen coneixement, com utilitzaran tots aquests actius en transformar l'entorn. I jo crec que aquí hi ha un punt molt clau, que és el punt de la col·laboració amb entitats com Mans Unides. Les empreses tenen molts recursos, tenen una gran infraestructura, tenen aquesta mirada al futur, però a vegades els hi pot mancar aquest coneixement del terreny. I jo, que vinc del món també del tercer sector, perquè abans de ser CEO de Noima, que és aquesta consultora, he passat pel sector privat, però també he estat treballant pel sector social, sé de la passió que hi ha al darrere d'entitats com Mans Unides, del compromís absolut, de la humanitat i d'aquest arremangar-se i bajar al barro. I jo crec que la combinació d'aquesta mirada valenta a futur, reconeixent els impactes negatius que generem, però també no claudicant de la responsabilitat que tenim per resoldre, per ser part de la solució i no del problema, vinculat al coneixement al terreny, és una aliança imbatible. Per tant, innovació, impacte social, al cor de negoci i no veiem-ho com una més a més, perquè ens pot generar oportunitat de ser més resilients i tenir més legitimitat social, per suposat. Moltes gràcies, Sònia, per aquesta visió tan innovadora i global de l'enfoc de per què s'ha d'involucrar l'empresa i de quina manera. Guillermo, parlarem de beneficis que hi ha per l'empresa el fet d'involucrar-se socialment, però m'agradaria, com a afiliat que estàs al Centre for Social Impact, donar una mica d'idea de que pot tenir beneficis econòmics també per a les empreses, que invertir socialment no està renyit amb la rendibilitat. Què ens podries dir d'això, Guillermo? Sí, jo crec que potser fa uns anys pensàvem més com el tema de la innovació social i el tema més empresarial o de rendibilitat financera ho veiem com més separat, i potser la meva empresa es dedica a guanyar diners i després ja donaré pel meu compte i ja faré alguna altra cosa. Jo crec que cada cop més veiem com aquests dos mons s'apropen i s'interrelacionen. Nosaltres des de SADE treballem molt amb empreses socials, amb inversors d'impacte, que són organitzacions que intenten
fer organitzacions híbrides, que tenen les empreses socials, per exemple. Són empreses que normalment neixen perquè detecten un problema que tenim a nivell mediambiental, a nivell social, i diuen per adreçar, abordar aquest problema, el que necessitem és una empresa, un model de negoci que realment pugui ser financerament sostenible, pugui ser rendible, també fins i tot financerament, però que estigui responent a aquests reptes socials. Jo crec que d'això cada cop en veiem més. Tradicionalment veiem més empreses socials en el sector de donar feina a col·lectius desfavorits, però ara cada cop més veiem empreses socials molt innovadores i que a través dels seus productes i els seus serveis milloren la societat de maneres diverses. També des de la part de la inversió veiem inversors, una cosa seria la inversió sostenible o inversió ESG, que li diem que mires de reduir els teus riscos, però també hi ha molts inversors que van una passa més enllà i diuen jo vull invertir en empreses que realment estan aportant solucions noves a problemes que tenim al món i així. I per aquests inversors, de vegades potser renuncien a una part de rendibilitat, de vegades busquen també altres rendibilitats en aquest tipus d'empreses. I per ells, tant per les empreses com per als inversors, la part de medició de l'impacte que dèiem abans és molt central, perquè al final si dius que per tu això és un objectiu central, doncs t'has de centrar en el teu compte de resultats, però també t'has de centrar en quin és el teu impacte, com el demostres i com aquesta mesura t'ajuda després a gestionar millor l'empresa. Una altra innovació que jo crec que hi ha en aquest sentit, i potser una mica tocant més a la filantropia, és el que en anglès li diuen venture philanthropy, o filantropia estratègica, que ho traduïm, que també vol dir una mica portar coneixement i pràctiques del món empresarial, del món financer, a la filantropia. I això vol dir jo crec que tenir una mirada una mica més de llarg termini, no dir només dono diners a aquesta ONG, però vull que tot vagi a ajudar el nen de la foto que he vist. No, jo confio en aquesta ONG perquè sé de tota la feina que fan de projectes més estructurals o el que sigui, i jo, el meu compromís és que en els 5 propers anys els hi donaré uns diners cada any perquè millorin les seves capacitats internes o perquè tinguin una estructura més sòlida, perquè puguin obrir o innovar en programes que potser no saben tant quin serà l'impacte però que poden aportar moltíssim a futur, etc. Jo crec que aquesta filantropia més estratègica, basada més en la confiança, en el llarg termini i així, és una manera també en què les empreses i les ONGs poden col·laborar amb relacions més de llarg termini, més de confiança, i que crec que és beneficiós per tothom al final. Molt bé, gràcies, Guillermo. Sònia, a part de beneficis econòmics, quins altres beneficis, potser a vegades més intangibles, pot donar-li a l'empresa el fet d'implicar-se socialment, d'invertir socialment, i com pot gestionar i mesurar aquestes... Si vols, ho dividim en 2 preguntes, però com pot mesurar aquest impacte l'empresa? Doncs jo crec que sí, que el que estàs comentant són com la part de mesurar, de gestionar, que és més tangible, i després els beneficis intangibles, que són molt importants. No es mesuren potser amb números, però també tenen un impacte al bottom line de l'empresa, perquè evidentment un intangible és la capacitat que tens de generar tracció i de captar i de fidelitzar el teu talent. Poder això no surt a la compte de resultats, però evidentment sense persones no hi ha empreses. Llavors, passem a aquesta part poder després, i el que sí que m'agradaria és, que també és un aprenentatge, vull dir, integrar l'impacte social i la mesura de l'impacte social no és fàcil. No és fàcil, i aquí tenim un gran repte, que hi ha instituts i centres d'estudis a ESADE que han estat sempre molt a l'avantguarda de poder analitzar com es mesura realment la capacitat d'atracció i de canvi social que pot tenir una empresa o una entitat. També hi ha ONGs que ho estan fent molt bé. I jo diria que el més important és que això no sigui la gestió i la mesura de l'impacte social, no es vegi com quelcom que fem post-mortem, si em podeu permetre, que es faci aïllat, sinó que, de nou, respongui a la voluntat de posicionament, a la voluntat estratègica d'una empresa. Per tant, el que gestionem i el que mesurem ha d'estar integrat a l'estratègia corporativa, per començar. Llavors, com decidim quins aspectes, els que d'aquí sou empreses i esteu amb temes de doble materialitat o amb temes de teoria del canvi, per on comencem per triar quin aspecte social és el que realment està més alineat al meu core de negoci?
Una empresa no és Miss Universo, no és paz mundial i em dedico a solventar tots els problemes del món. Una empresa ha de solucionar o intentar ser part de la solució dels aspectes que són més materials, que estan més alineats amb el core de negoci i on aquesta empresa també pot tenir una capacitat d'ampliar, d'escalar i de proporcionar solucions. Per tant, hi ha dos aspectes. Un és les empreses que són una miqueta més grans, però també ho aconsellaria a pimes, fer un bon anàlisi de doble materialitat, en la qual analitzes quins temes són rellevants a nivell ESG, com t'estan impactant el teu bottom line, però també quins impactes estàs generant tant positius com negatius a l'entorn i d'aquí surt una matriu i d'aquesta matriu els temes S que surtin més destacats són aquests temes en els quals l'empresa haurà de gestionar, haurà de crear projectes amb ONGs o sense, però amb col·laboració sempre es fan molt millor i després haurà de definir mètriques i en base a aquestes mètriques haurà de reportar. Per tant, veiem que hi ha una manera d'analitzar, prioritzar i fer un retiment de comptes correcte en base a una doble materialitat i també quelcom a la qual les entitats del tercer sector estan més habituades i crec que és una eina que pot tenir molt potencial també amb empreses, és definir la teoria del canvi. Al final la teoria del canvi és dir quin problema vull resoldre, quina capacitat tinc per resoldre, quins tipus de projectes necessito i què és el que vull assolir, quin és l'impacte final que vull generar. La teoria del canvi al final és un procés en el qual podem ajudar a definir molt el scope, el focus d'aquest problema o d'aquest repte a gestionar. Per tant, dos vies perquè realment l'estratègia d'impacte social estigui superalineada amb negoci, no sigui una més a més, per tant, d'aquesta coherència se'n resulta una avaluació de KPIs que ens dona un retiment de comptes molt més professional. Per una part, tindríem gestió d'impacte. I per l'altra part seria fora d'aquests KPIs més quantitatius, que poden ser quantes persones hem afectat la nostra acció o que hem generat una mica la tercera columna que ens has ensenyat abans. Quantes persones hem arribat de manera directa i indirecta. La construcció d'un pou pot ser una infraestructura, però quan al Sahel els pous estan plens de sorra i el 70% de les persones del Sahel tenen menys de 30 anys i després estem dient com vinculem aquests temes amb els temes de la immigració i com els acollim, doncs aquí veiem un tema d'impacte triangular i de com gestionar d'una manera molt més holística. Llavors, l'altra part que m'has preguntat és l'intangible. A veure, primer de tot jo diria ara, se n'ha fet molt mal ús del tema propòsit corporatiu, però també trobem empreses que el propòsit corporatiu no és només un eslògan que posen a l'entrada de l'empresa, sinó és quelcom que forma part de la cultura corporativa i que regeix la presa de decisions i d'inversions. I aquestes empreses que tenen un propòsit molt integrat són les empreses que realment, primer, atrauen talent i atrauen talent jove i fidelitzen talent sènior, que aquí som molts talent sènior i tenim molt a donar i molt a fer encara. Per tant, una empresa amb un propòsit ben definit, vinculat a l'impacte social que genera de manera clara, de manera coherent, de manera valenta, atrau i fidelitza talent, que al final és la força número 1 d'una empresa. Per altra banda, tenim tots els temes de reputació corporativa, que és un gran intangible. Tenim, evidentment, tot el tema de gestió de riscos. Al final, treballant amb aliança, el que fas és identificar moltes vegades potencials reptes o potencials conflictes abans que t'arribin, perquè tens una voluntat d'escolta, una capacitat de diàleg amb els teus grups de relació molt més sincera i molt més estructurada. I sobretot el tema de legitimitat social per operar. Estem veient que normalment una empresa que gestiona l'impacte social de manera sèria té una relació amb els grups d'interès fluida, basada en el diàleg, que el diàleg és de dos, no és veniu que us escolti i posi el vostre input a la matriu de doble material i després ja no us faig mai més cas. Vull dir, hi ha una relació molt fluida i aquest diàleg amb els grups de relació és una font també d'innovació. Per tant, us animaria a que tant per la vessant de l'impacte més mesurable com el menys mesurable, però que també té un impacte amb la resiliència empresarial, que us animeu a integrar-ho, perquè té beneficis claríssims. No a curt, s'ha de dir,
però a llarg molts. Molt bé, a mig i llarg termini. Molt bé, gràcies, Sònia. Guillermo, per què la col·laboració entre diferents sectors i en concret entre l'empresa i el tercer sector pot ampliar l'impacte social? Doncs mira, jo, relacionat amb això, el que deia la Sònia ara de la teoria del canvi, per exemple, no? és un exemple d'aquesta col·laboració en el sentit que són eines que venen del tercer sector, sobretot del sector no? de l'ajuda al desenvolupament i de les ONGs, i com cada cop més inversors, empreses també utilitzen aquest tipus d'eines, no? Per entendre millor quin és l'impacte que tu estàs tenint o quin impacte vols tenir i així. No? O sigui que de vegades pensem en la col·laboració, empreses que ajudem a ONGs, però també de tot el sector social hi ha molt coneixement que després ajuda a les empreses. No? Jo ara quan deies com aquesta col·laboració pot amplificar l'impacte social, jo crec que no només amplificar, jo crec que és l'única manera. No? Al final, si entenem que els problemes que tenim, no? I com deia al principi també la Sònia, són sistèmics, no és que diguis no? El tema mediambiental està separat del social o el tema de l'habitatge està separat de la migració, o al final tot està molt connectat. No? Llavors, intentar que jo com a empresa o jo com a ONG tinc el meu petit calaix i intento tenir l'impacte aquí sense pensar el que passa al voltant, de nou és una mica il·lusori perquè al final si no canviem una mica les estructures, al final nosaltres anem ajudant a una sèrie de persones, però els problemes no es resolen i no avancem. No? Jo crec que el vídeo també sortia. No? Al final, quan pensem en l'impacte de Mans Unides, no és només les moltíssimes persones que s'ajuden, sinó parlaven de transformar l'economia, fer-la més inclusiva, transformar sectors productius en aquests països. No? Jo crec que la idea és aquesta, que la col·laboració entre empreses i ONG pot ajudar a que a nivell d'indústries concretes, de sectors, no pensem només en el número de persones, sinó pensem en com canviem la manera en què aquest sector concret, aquesta indústria funciona. No? I realment, doncs això, no? Aquesta col·laboració jo crec que parteix també de la interdependència i del fet que cada actor té els seus recursos, coneixements i així. No? Al final, com també dèiem, les ONGs tenen molt coneixement de terreny, de poblacions vulnerables, excloses i així. Des de la part més empresarial potser hi ha recursos econòmics, però també hi ha molt coneixement de com fer organitzacions eficients, processos que funcionen i així. I també les administracions públiques han de jugar un paper important a nivell de com institucionalitzar alguns d'aquests canvis, com mirar també des d'un punt de vista més de relacions entre països, de vegades. Jo crec que sumar tots els sectors a la causa és important. És una manera també de mirar a llarg termini, d'oblidar-nos una mica dels egos de cadascun, que de vegades diem, jo vull en el meu informe d'impacte, vull dir que jo he tingut aquest impacte. Bueno, no és només tu, i al final ets tu, més l'altre, i això, anar una mica més enllà de la xifra que et pots atribuir a tu mateix, que sempre és complicat, perquè tot aquest món de l'impacte social, com dèiem, és molt difícil saber exactament tu què has transformat i què no. És dir, mira, tenim una agenda una mica compartida, uns objectius compartits, i entre tots posem el que tenim i contribuïm. I també ens ajuda, jo crec, a treure'ns prejudicis, perquè al final, si no, de vegades és jo soc de les ONGs, les empreses són els dolents, no treballarem amb ells. Jo soc d'una empresa, les ONGs són ineficients. No, aquí tothom té les seves maneres d'entendre les coses i necessitem els esforços i els recursos de tothom, si no els problemes persisteixen i només anem posant allò tirites. Molt bé. Crec que està claríssim. No sé si algú vota tan desacord amb això, però després ho comentarem si volem. Crec que és així. I per últim amb les preguntes, perquè volem deixar una mica d'estona perquè si voleu preguntar des del públic. Sònia, et volia preguntar pel tema de la comunicació. Reportar i comunicar quan una empresa fa acció social, també es podria traslladar a l'àmbit mediambiental, els temes ESG. Què hem de fer perquè no se'ns acusi que estem fent greenwashing o social washing? On està l'equilibri de reportar i que no es vegi com una publicitat mig enganyosa per part de l'empresa? Una pregunta tela, una mica complicada. Però sí que és cert que, a veure, jo he estat també de fet a l'ONG on vaig estar treballant era cap de comunicació, i hi ha el gran repte entre comunicar per figurar i comunicar per transformar. I jo crec que des del moment que
nosaltres no anem allò al concurso de bellesa, no? A dir les virtuts de les coses que fem i explicar accions i no tangibilitzar els resultats. I en el moment en què ens oblidem, no? De que la comunicació al final és la part final d'una gestió de l'impacte ben feta. I moltes vegades tot això no està alineat, ni a les entitats socials ni moltes vegades a les empreses. Jo sóc una gran defensora de que la comunicació ha d'estar integrada al projecte des del moment zero i que la comunicació tant a empresa com a ONG ha de tenir un rol molt més estratègic. Per tant, si està involucrada des del primer moment amb aquesta gestió de l'impacte, la comunicació que en farà serà una comunicació com cal, no una comunicació adreçada a vendre's, que és el que genera més desconfiança, és el que genera aquests atacs estem en un moment de polarització, hem dit al principi, i el gran actiu, el gran camp de batalla és la confiança en les institucions, en els governs. Per tant, fer les coses ben fetes, identificant els punts claus on volem nosaltres prioritzar la nostra acció, identificant els KPIs on volem realment realitzar aquest impacte i després informant i comunicant el que hem fet és un exercici de responsabilitat. Ens permet treure pit del que hem fet bé, ens permet mostrar vulnerabilitats i àmbits d'aprenentatge. Per mi la comunicació més autèntica és la que diu hem arribat fins aquí i encara ens queda marge fins allà, de dir tenim marge de recorregut. Ens permet compartir aprenentatges i ens permet visibilitzar el que fem per tal de trobar nous aliats. Si no expliquem el que fem, com podrem trobar aliats per aconseguir aquest impacte no tant ego, sinó més eco, vull dir, de passar dels ecosistemes als ecosistemes. Per tant, la comunicació és cabdal, s'ha de fer ben feta, al tanto amb el que és greenwashing i social washing, és a dir, no diguem coses que no estan alineades amb el que fem, és a dir, si som una empresa del sector energètic i dediquem un 0,5 de la nostra inversió a energies renovables, no diguem que estamos por la transición verde. Si som una marca de moda que té una línia només de roba d'economia circular, no diguem que som una empresa circular de roba, és a dir, no tinguem a l'interlocutor per un infant al qual se'l pot manipular, tinguem-lo com una audiència, un stakeholder rellevant en el qual se l'ha d'informar de les coses tal com són, però també se l'ha d'involucrar per ser part de la solució. Per tant, diria comunicar amb responsabilitat, orientat als objectius que haguem definit prèviament i comunicar sobretot per transformar. Molt bé, perfecte, Sònia, moltes gràcies. No sé si voleu afegir alguna cosa més. Jo crec que hem parlat massa, no? Si voleu, passem... No sé si algú vol tenir alguna pregunta, vol comentar alguna cosa, algú del públic. Si no, preguntaré jo, Bueno, a mi hi ha una pregunta que potser, no sé, que ens podem plantejar tots, no? Mans Unides actua fora d'altres països del tercer món i que una empresa que estigui aquí, que sigui local, el fet de que col·labori fora d'aquí, d'alguna manera, com lliga això amb el que parlàvem de la seva estratègia, la seva comunicació, com pot una empresa defensar aposto per fora però estic aquí, no? Com podem... Bueno, jo crec que és una bona pregunta. Jo crec que hem comentat una mica que al final el que passa aquí està molt relacionat amb el que passa a altres països. També moltíssimes empreses tenen clients o proveïdors o fàbriques o el que sigui en països de tot el món. Llavors, al final, de vegades aquests stakeholders, aquests grups d'interès que estan més lluny, a vegades els escoltem més o són més vulnerables, potser, i ens fixem més en els stakeholders, diguem, que tenim més a prop, però si tu estàs produint o estàs venent o el que sigui en altres països, doncs és important també que donis veu una mica a aquestes comunitats i una manera de donar veu és això, també col·laborant i ajudant a que les coses estiguin millor allà. No només perquè això pot tenir un efecte positiu després en la teva empresa,
sinó també per una responsabilitat o corresponsabilitat en aquests temes. I al final és això que estàvem parlant, que està tot interrelacionat, que si no Sí. treballes allà t'arribaran d'una manera o una altra els problemes aquí, no? I que pots solucionar. Pues, per part nostra, jo no sé com anem de temps, crec que ja estem. Si no hi ha més preguntes ni intervencions, pues, aquí ho deixem la taula. I a continuació tenim la segona taula, que modera Sílvia Caparrós, i us donem el pas. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Això ens ho canviareu, l'aigua, pels ponents? Sí. Yo me pongo aquí si acaso y a vosotros que os vea mejor la audiencia por aquí, si quieres. Òscar. Ens veieu bé tots? Sí, estem ben així situats? Perfecte. Gràcies. Moltes gràcies, Olga, i moltes gràcies als ponents anteriors. Moltes gràcies també a Casa SEAT i sobretot a tots vosaltres que heu desafiat les inclemències per estar avui amb nosaltres acompanyant-nos i també pel suport que ens doneu contínuament, que fa que siguem una organització meravellosa. Después de estas intervencions dels ponents anteriors, que han estat molt il·lustratives, vamos a dar paso en esta mesa a experiencias reales de empresas solidarias, que nos van a hablar de cuál es el camino que ellos han adoptado de inversión social y cuál es el impacto que ellos creen que tienen o que han visto, ¿no?, en lo que son su propia organización y lo que es el exterior en el cual se desarrollan, se comunican y realizan su negocio. Lo vamos a hacer de la mano de estas tres empresas que representan un sector empresarial importante en España que también apuesta por la solidaridad y que están representadas a su vez por sus directores generales. Son tres valiosísimos testimonios, no solamente porque además colaboran con nosotros, sino porque nos van a ofrecer tres perspectivas diferentes de lo que es la inversión social y el impacto que pueden realizar en nuestra sociedad. Con nosotros tenemos a Óscar Codón, que viene de Madrid luchando, como digo, contra la posibilidad de llegar o no. Él es director general de la Fundación Capgemini, nos explicará de qué manera está impactando la sociedad, pero sobre todo, muy importantemente, a manos unidas, ¿no? Es una forma de ayudar a hacer ese impacto después. También tenemos, muchísimas gracias a Miquel Miró, que es el director general de Familia Torres, hace falta presentaciones, y a Carles Canales, que es socio director de Tacting Consulting, que desde una consultora de primer nivel estratégica y tecnológica nos va a ofrecer otra visión muy importante de lo que es la inversión social y el impacto que tiene. Bueno, gracias a los tres por aceptar tan generosamente estar aquí, gracias por ser tan solidarios, gracias por apoyar a Manos Unidas, por vuestro tiempo, que es valioso y ocupado, y muchas gracias por darnos un poco esas pinceladas de lo que es la visión de la inversión social y el impacto. Y tal como decía Olga antes, cuando ha terminado su intervención, al final, si tenemos tiempo, daremos un poco un turno de preguntas a la audiencia, por si hay algún tema que aclarar. Y ya sin más preámbulos, vamos a iniciar esta mesa, en la que yo voy a dirigir un poco las preguntas en general a los tres, y en algún punto os pediré alguna aclaración específica porque sé de vuestras distintas particularidades. Pero lo primero que me gustaría, si os parece vamos por este orden, es que me explicarais un poco vuestras líneas de actuación, dónde os centráis cuando pensáis en inversión social o sostenible. Estamos hablando de impacto en la sociedad, ambos caminos tienen impacto. Y de qué manera esto se alinea con vuestro propósito, con vuestra misión, con vuestros valores. Entonces, empezamos, Óscar. Pues en primer lugar, muchísimas gracias, muy buenos días a todos y todas y gracias por la invitación. Fantástico poder venir hoy a Barcelona, un día lluvioso, pero inestimable el poder estar aquí con todos vosotros. Bueno, lo primero que es la Fundación Capgemini. La Fundación Capgemini es la primera y única entidad sin ánimo de lucro del grupo Capgemini. Desarrollamos toda nuestra actividad en España, pero desarrollamos toda nuestra actividad siempre, el 100% de nuestros proyectos, en colaboración con entidades sociales que complementan lo que nosotros desarrollamos. Y lo que desarrollamos es sobre la base de nuestro conocimiento, que es en innovación y en tecnología. Por lo tanto, siempre buscamos colaboradores que complementen lo que nosotros sabemos hacer.
y sobre todo que den respuesta al propósito que hemos identificado. Nosotros trabajamos, al final, podríamos decir, con un modelo exactamente igual que el modelo empresarial, sobre la base de un plan estratégico. Este plan estratégico tiene, el último plan estratégico se aprobó en el Patronato de diciembre del 2025, 6 líneas estratégicas. Entonces, el 100% de nuestros proyectos tiene que responder. Ese plan estratégico nos permite saber claro lo que vamos a hacer y lo que es muchas veces más importante, lo que no podemos hacer. Porque los recursos son limitados, como en el de todas las entidades, y eso no supone que lo que nosotros no podamos hacer no podemos canalizarlo, porque para nosotros desde la Fundación Capgemini hay un elemento que es determinante, que son las alianzas y el buen gobierno. Entonces las alianzas, en muchos casos, si no las podemos desarrollar nosotros, las canalizamos para la que desarrollen otros. Porque lo que sí es importante es que si alguien quiere ayudar, tenemos que conseguir que esa persona llegue al end y pueda ayudar. Entonces, ese aspecto es determinante, sea con nosotros o sea con cualquier otra entidad del tercer sector. Perfecte. I Manel, des de Família Torres, com ho veieu? Perquè vosaltres, producte, impacte a la terra, impacte a tot arreu. Aquest canvi avui estem veient què està passant per aquí. Quin és l'apropament que teniu a l'enfoc? Hablaré en castellano para que así... No, lo entiendo ya perfectamente. Me dijo que era bilingüe, aunque no lo hablaba. Sí, disculpar, no lo hablo desgraciadamente, pero lo entiendo muy bien. En catalán occidental. Vale. Molt bé, doncs, Família Torres és una empresa que té 155 anys d'història, no? És una empresa familiar i, com dius, està molt vinculada al territori perquè fem vi i spirits i tenim, dintre de la nostra activitat, la propietat de moltíssima vinya, boscos i diguem-ne que, a més, l'activitat està superrelacionada amb la natura i, per tant, la Sònia ha dit una paraula, intel·ligència corporativa. La nostra intel·ligència corporativa, la sostenibilitat és clau, no només pel nostre negoci, sinó perquè per nosaltres hi ha evidència total de que hi ha un canvi climàtic i, a nivell d'inversió social, l'empresa deixa uns diners a la Fundació Miguel Torres, s'encarrega més de la inversió social en temes de la infància o de l'educació en països subdesenvolupats, però després la companyia, en la seva intel·ligència corporativa, té completament integrada el valor de la sostenibilitat en els seus valors i d'aquí es deriva una estratègia de sostenibilitat que diguem-ne que suposo que és la que ha fet que us fixeu en nosaltres, perquè tenim integrada des de fa dècades i, per tant, el nostre propòsit no és un projecte concret, sinó que és que Torres és un agent de canvi i el nostre objectiu és la transformació no només de la nostra empresa, sinó del nostre entorn i, per tant, diguem-ne que és un tema molt complex que suposo que després comentarem una mica, però que és complex a implementar, però és molt fàcil d'explicar, però és complex a implementar. Sí, això crec que és un objectiu que tots volem, però entrar-hi en detall amb ell és més complicat. Carles, per part vostra, sí, què és el que busqueu? Per canviar una miqueta, perquè al final tots busquem una mica el mateix, però per una altra perspectiva, al final nosaltres som una consultora especialista en temes de dades i tecnològics. Llavors, nosaltres lluitem en un món de grans i som molt petits i especialistes. Som un astèrix lluitant contra grans obèlics, i això ens dona molta força. La clau per poder competir amb ells i tirar endavant són les persones, o sigui, el nostre recurs clau són les persones. I per mantenir un equip tan potent i complex com el que tenim, hem de fer 200.000 coses. Fem de tot. Ens estem plantejant inclús baixar a les 5 de la tarda a fer massatges als consultors perquè no es cansin, donar-los un te o el que faci falta. Una de les coses importants és que aquesta gent que són molt bona, tenen molta formació i els alimentem constantment, volen pertànyer a una empresa o a un projecte que tingui una ànima. I això és fonamental. Llavors, al llarg del temps, i ara ja fa jo diria que des dels 4 o 5 anys que treballàvem amb l'equip de Mans Unides, però havíem fet moltes altres coses, hem anat buscant, com que nosaltres directament no podem dedicar molt de temps a fer directament aquests projectes, havíem fet coses també, després, si de cas ho podem comentar, Sílvia,
doncs hem trobat un partner en el que creiem i en el que té transparència, el que ens explica a on va la nostra aportació i on compartim tot això amb els nostres consultors i que al final és un peix que es mossega la cua. O sigui, tenim un equip on aquesta dimensió també la tenim coberta i això ens aporta molt, no? Amb projectes seleccionats, que seleccionem amb ells, que a més els expliquem com van els projectes, l'equip de Mans Unides ens dona feedback sobre com va tot això i al final tot això ens aporta moltíssim. Per nosaltres el gran punt és com retenir el talent. Nosaltres, en aquest sector en el que estem nosaltres, que és un sector que té creix moltíssim, tenim una pressió brutal d'aquestes grans empreses consultores que ens volen fitxar al nostre equip i llavors necessitem tenir el màxim de dimensions cobertes i aquesta és una molt important. Tenir la gent tranquil·la. O sigui que, hem passat directament... Tenim un sentiment d'orgull. Exacte. Hem passat directament a una de les preguntes, a través d'aquesta resposta teva, que era l'impacte, no? O sigui, com a empresa, quin és l'impacte que tu tens a la teva organització, molt més enllà del projecte que tu estàs suportant o d'aquesta àrea estratègica, no? Quin és aquest impacte? Un dels impactes seria aquest, que seria la retenció de talent i fer que les persones treballin alineades amb un propòsit de solidaritat, pero hay otros impactos, ¿no? Sí, me podéis comentar aquí, Óscar, y después Manel. ¿Cuál es este impacto que vosotros observáis cuando tenéis una acción social, de solidaridad, más allá del proyecto en sí? ¿Qué veis? ¿Qué sucede en las empresas? Bueno, yo creo que hay, como en todos los proyectos, que tener muy bien definido lo que haces, por qué lo haces y para qué lo haces. Entonces, cada proyecto... A mí no me gusta mirar el impacto real o tangible o intangible de un proyecto en sí, sino de lo que es el sumatorio y lo que hacemos. Y también mirarlo alrededor de todos los stakeholders. ¿Por qué? Porque si yo cojo el impacto de lo que hacemos hacia el tercer sector, es un impacto y tendríamos, por así decirlo, unos KPIs que son muy diferentes si eso lo estamos hablando hacia los beneficiarios o si eso lo estamos hablando, como decíamos aquí, incluso hacia nuestros voluntarios y voluntarias. Es muy difícil. Entonces yo creo que lo que al menos nosotros siempre hacemos es diseñar todos los proyectos como cualquier proyecto, con todos los riesgos que puede tener, con todas las etapas, con los workpack necesarios y los diferentes KPIs que nos vamos a ir encontrando. ¿Y cuáles son nuestros objetivos? Y sobre esos objetivos decir, ¿los hemos cumplido, los hemos superado o no? Y ser absolutamente sinceros, transparentes y rendir cuentas hacia nuestros stakeholders. Eso es determinante, porque al final, para nosotros, siempre la base de todos los proyectos es poner a las personas, a los beneficiarios en el centro. No es ni lo que yo quiera, ni lo que quiera cualquier parte del equipo, sino lo que ellos y ellas necesitan. Y a partir de ahí determinado. Pero ese es un KPI al final. Si luego a la sociedad queremos aportar otros, bueno, pues diseñamos y tenemos, por así decirlo, una serie de KPIs específicos para cada uno de estos stakeholders. Y en cuanto a términos de cultura corporativa, recuerdo en los primeros días que hablábamos de este tema y tal, ¿no? Ese intangible, ¿no? Que tú me dijiste es tan importante de la cultura corporativa, va más allá de la medición, es transformar tu equipo, transformar tu sociedad, ¿no? A ver, para nosotros hay un factor clave. Ahora mismo estamos casi llegando al elemento bisagra en el que podríamos decir que casi el 50% de los potenciales voluntarios que son, en este caso los empleados de Capgemini en España, hacen proyectos con nosotros. Ya estamos casi eliminando esa brecha de que hace tiempo parecía que había una gran minoría que eran los que hacían este tipo de proyectos, con lo que estamos invirtiendo casi va a ser una minoría el que no lo va a hacer. Y eso es un cambio cultural, y eso no es... Eso es un tema de lluvia fina, es un tema de 365 días, es un tema en el que entran muchos factores, desde un factor de liderazgo social, en nuestro caso
sobre la base del patronato, de un liderazgo social sobre la base, al final nosotros gestionamos toda la fundación con unos clústeres de voluntarios. Hay unos spokes que se desarrollan en las 19 regiones en las que tenemos actividad y sobre esa y sobre la base de nuestro conocimiento interrelacionamos todos los proyectos. Entonces tenemos una matriz de conocimientos en 3D que la macheamos. Entonces hay un momento en el que se genera ese clac y se produce un poco esa transformación cultural. Y a partir de ese momento realmente donde se transforma un ramp-up en el que ya no hay una continua necesidad por parte de todos los equipos de seguir haciendo, seguir proponiendo ideas y seguir transformando. Ese es el momento en el que dices, ha calado y ya es espectacular. Y yo de verdad que invito a todos a hacer ese trayecto porque a partir de ese momento siempre se disfruta porque reconozco que trabajar, yo por así decirlo, he estado en todos los lados de la mesa, pero este ámbito es increíble, trabajar hacia la ayuda a personas que más lo necesitan. Molt bé. I Manel, on veieu vosaltres? Ai, Miquel, perdona, on veieu vosaltres l'impacte? Bueno, em concentraré en el tema de sostenibilitat mediambiental, perquè cada pilar de sostenibilitat té els seus KPIs diferents i nosaltres, per l'experiència que tenim de dècades amb aquest tema, que anem a començar a formalitzar aquest tema de sostenibilitat potser fa uns 25 anys, amb el pas del temps som conscients i convençuts que l'impacte que és la suma dels temes tangibles i intangibles és incalculable. Per tant, a pesar de que tenim els nostres KPIs, el medi ambient, la reducció de la huella de carbono, cada activitat, calcular quantes tonelades t'estalvies o quants litres d'aigua estalvies o quanta llum deixes de consumir o quanta energia autogeneres, que són temes quantitatius, on veiem el nostre supergran valor i que estem 100% convençuts d'això és amb el tema intangible. El tema intangible, diguem-ne que, com ha comentat el Carles, el tema del personal és molt important perquè es reflexa que això ha sigut, que és el fàcil de dir i el difícil de fer, que és la constància del president durant molts anys inculcant aquest missatge, que al final el valor de la sostenibilitat és compartit pels treballadors de l'empresa. És el nostre ADN. Està en l'ADN de la companyia. Està en l'ADN de la companyia. Llavors, la seva mentalitat i les seves pràctiques quotidianes del dia a dia són sostenibles i si algun company potser ve de fora i fa alguna cosa que no encaixa, ràpidament és advertit pels seus companys fins a imprimir una pàgina de paper a tots nivells, diguem-ne que es aconsegueix que tota la plantilla tingui aquest valor imbuït i això també es genera un sentit d'orgull d'estar en una empresa que contribueix a un millor entorn i a un millor benestar social i això jo crec que també els motiva amb el tema de pertinença o fins i tot de motivar-se per treballar amb la nostra empresa. Per tant, aquesta és una part dels intangibles molt important que nosaltres, per la constància del missatge i perquè la intel·ligència corporativa té integrat el valor de la sostenibilitat en l'empresa, és una part molt important del nostre intangible. I després a nivell extern és la coherència dels nostres valors en les accions que fem. Totes les nostres inversions estan enfocades en reforçar aquests pilars. No hi ha cap inversió de torres que afecti en aquests pilars, sinó al contrari, el reforça, més enllà de la rentabilitat financera moltes vegades. I aquesta coherència ens fa forts en reputació. I la reputació també és un altre intangible molt important que fa que siguem un referent del sector. I al ser un referent del sector arrastrem uns altres i ens donem compte que el nostre valor és la capacitat de influir en el comportament d'altres, dels nostres proveïdors i de molts agents. Llavors aquest intangible és immesurable, però és multiplicador, és incalculable. I per tant nosaltres diguem-ne que a pesar de que complim els KPIs i les normes dels temes que ens afecten i tenim molts KPIs, ens donem compte que la nostra missió evangelitzadora és realment la important i la rellevant.
has parlat d'una cosa que és força important, no? Que és la cadena de valor. Hi ha informes, no? Quan es parla de sostenibilitat, els informes, etcètera, que diuen que el gran forat que hi ha sempre en tot el tema de la inversió i l'impacte social és com controlem que els nostres proveïdors també que posin aquestes mesures en pràctica i que tinguin aquesta visió, perquè al final queden com aïllats i el que interessa al final és el tema de la capil·laritat. Aquí, una pregunta que dirigeixo a tots tres, però que potser amb el Miquel té més de sentit perquè fa producte, és ¿exigís o se exige que vosotros cumpláis una serie de prácticas? Luego os preguntaré otras cosas que también recuerdo una conversación contigo que me interesaba. ¿Eso lo hacéis? ¿Os sucede? Sí, sí, sí. ¿Qué ejemplos tenéis? Podemos empezar, Carlas, Manel, como vulgueu. Creo que cada uno tenéis una experiencia interesante que nos podéis comentar. Bueno, sí, diguem-ne que la resposta és que sí, l'intento desenvolupar una mica perquè nosaltres som conscients de que el nostre esforç, si no és amb l'ajuda d'altres, és una microgota en un océano i, per tant, al final, l'efecte és que la responsabilitat sigui compartida a través de la cadena de valor, començant pels proveïdors. Per tant, els nostres proveïdors tenim un còdic d'ètica de proveïdors on reflexem els nostres valors i quan el nostre procés d'homologació de proveïdors, si algú vol treballar amb el grup Torres, té que signar que es compromet en aquests valors, no només de sostenibilitat mediambiental, sinó de drets laborals o de transparència a les seves activitats. I si no firmen, Torres no treballarà amb aquesta empresa. Per tant, tots els nostres proveïdors han de compartir el nostre codi ètic de proveïdors, que diem. A nivell de clients, l'exigència cada vegada és més gran. Les grans superfícies, les grans cadenes mundials ens exigeixen a poc aquest vessant de responsabilitat social o mediambiental. I a nosaltres això ens agrada, perquè al fons és una cadena. La lluita d'una sola empresa no serveix per res. Té que ser tota la cadena de valor la que estigui integrada. Nosaltres apretem, diguem-ne, amb valors en els nostres proveïdors, els clients ens apreten a nosaltres per complir aquests valors, i això ens agrada i ens fa evolucionar. Alguns són grans clients internacionals i exigeixen fins i tot una norma. Torres té totes les normes que pugueu imaginar aquest aspecte, la ISO 14001, les Meta 4 Pillars, i ara estem certificant amb la B Corp. Tot això ve per la pressió que a nosaltres ens agrada dels grans clients internacionals i que és creixent. Llavors, aquesta circumstància fa que Torres sempre tingui també aquest instint de millora, perquè ja la sostenibilitat forma part del nostre sector i també la transparència, la traçabilitat i no sé què. Tot això ja forma part del nostre sector i nosaltres amb això treballem normals i els nostres sistemes interns, desenvolupats durant molts anys, faciliten l'obtenció de tots aquests certificats. Quan una gran superfície americana o anglesa o no sé què ens demana un certificat nou, els nostres departaments, amb les seves polítiques que ja tenen desenvolupades, diguem-ne que acceleren moltíssim aconseguir aquests certificats que diguem-ne que aquests grans clients i distribuïdors internacionals sol·liciten. I a nivell de consumidor, el consumidor no ens demana complir cap estàndard, però sí que percebim que cada vegada més valora si l'empresa o la marca és responsable o no responsable. No pagarà més diners pels seus productes, però si s'entera que és una marca o una empresa que no és responsable, potser deixarà de formar part de les seves preferències i això és irrecuperable. Per tant, la sostenibilitat a nivell de consumidor és sí o sí. No hi ha opció. Exacte, en el fons no hi ha opció i per tant diguem-ne que això encaixa en que la nostra cadena de valor sigui tota coherent i en el fons és el que nosaltres volem, que tota la cadena de valor sigui coherent. Estic impregnada de l'acció social. Carles, vosaltres també teníem una manera xula amb els vostres empleats d'assegurar que hi ha aquesta cultura d'explicar els projectes i també has tingut les experiències de les grans amb el tema dels KPIs, l'impacte, la cadena de valor. Sí, una mica per lligar-ho amb això. És a dir, estàs en un món que si vols jugar a primera divisió, els grans clients pels que treballes, ja t'obliguen a aquests mínims, però al final acaben sent tota una sèrie de protocols i de coses i tal que has de complir i que si no ho compleixes no existeixes. Però tot això el que et fa és anar, diguéssim, on et porta la marea. Aquí la gràcia està
en sortir-te una mica del rebufo i intentar liderar el que tu, pel teu model, t'interessa. No? És a dir, de fet, nosaltres, les nostres plataformes que medim coses financeres, també medim temes de ESG. Cada vegada més, abans comentàveu, no?, que es fan informes verds, no?, informes de ESG. Això, dintre de 2 dies, ja no serà així, sinó que en la mateixa plataforma i en el mateix reporting ho posarem tot, perquè ja és tan important saber quan guanyes, o sigui, les dades financeres del que tens i que guanyes, com ho fas. Temes de credibilitat, per lligar amb el que em deies, ara estem, per molts clients, estem fent coses per demostrar el que paguen, multinacionals, per demostrar el que paguen amb impostos a cada un dels territoris dels països, per evitar que algú... I això ho fan els més valents perquè ja no val allò de no, escolta, és que jo tinc un empleat a Irlanda i resulta que venc el 50% del que ve a tota Europa. Tot això cada vegada es controla més. Llavors, en definitiva, el que et volia dir és que la gràcia has de complir amb tot el que t'exigeixen els teus clients de primer nivell i si no, no hi ets. Però la gràcia és una miqueta liderar tot això, sortir-te del rebufo i mirar pel teu model i per la teva gent, que en el nostre cas estem molt centrats en les persones, perquè al final nosaltres som persones. És una consultora de persones i de com fas que tot aquest ecosistema d'aquestes persones tinguin aquest punt addicional que faci que vulguin seguir pertanyent i espitjant en el teu projecte. I això, la teva pregunta, la segona pregunta, és així. O sigui, ara, amb aquestes plataformes que muntem des de fa un munt d'anys per controlar tot el que passa financerament als nostres clients, ara cada vegada més incorporem tots els indicadors verds de governabilitat, de sostenibilitat i tal, per demostrar la marca, i no per demostrar la marca és una cosa molt important, per demostrar que jo les coses les faig bé, i això té un valor brutal. I si ho vas medint i ho vas medint any a any, ja no passa allò de que pots muntar una història flash, que surt a les xarxes de què he aconseguit no sé què i tal. No, si ho vas mesurant any a any, demostres que tot allò és veritat, perquè tu, algo flash, només ho aguantes amb una sola sortida a les xarxes. Sí, en el moment. Quan això ho vas mesurant any a any, vas demostrant que el full de ruta aquell que t'has marcat és veritable, ¿no? Dentro de la línea de la cadena de valor y de que cómo medimos y no medimos, un tema también muy importante, Óscar, que te quería preguntar es cuando elegimos una fundación o una ONG o una asociación para llevar a cabo nuestro proyecto solidario, sostenible y tal, ¿qué parámetros o qué criterios tenemos que ver? ¿Cuáles utilizáis vosotros, por ejemplo, en Fundación Capgemini? Porque también creo que es interesante que la audiencia que está pensando en dar este paso adelante pues bueno, tenga unas guías, ¿no?, de alguna manera de en qué nos tenemos que fijar cuando queremos escoger proyecto, ONG, fundación. Vale, yo decía al principio que el 100% de todos nuestros proyectos siempre colaboramos. Por lo tanto, la alianza, de hecho es una de nuestras 6 líneas estratégicas, la alianza y el buen gobierno, porque además son determinantes. ¿Eso para nosotros qué significa? Que es un único equipo, es decir, que con quién vas a trabajar para llegar a un reto final forma parte de tu mismo equipo. Al final, en muchos proyectos, y lo veremos más adelante, en algún caso, ese equipo es de tu misma entidad y tú eres parte de esa entidad. Entonces, eso significa que no puedes colaborar con cualquiera, al menos desde nuestra parte. Y además exigimos también a aquellos que quieran colaborar con nosotros que hagan, en la medida de lo posible, el mismo ejercicio. Existen muchos certificados, hablábamos de la Fundación Lealtad en diferentes. Para nosotros no es suficiente. Nosotros al final desarrollamos sobre la base de un plan de prevención del blanqueo de capital y financiación del terrorismo, desarrollamos un plan de compliance específico que nos analiza con quién, una vez que tenemos identificado lo que queremos hacer, si podemos hacer ese match, sí o no, pero que además invitamos a que hagan lo mismo hacia nosotros. Suena muy rimbombante, ya sabéis lo que a veces son los jurídicos, pero que creemos que es determinante. ¿Por qué? Se ha hablado en la mesa anterior. La confianza. La confianza es determinante. Todos tenemos en la retina ejemplos o sucesos que no han sido los más adecuados o las buenas prácticas. Tenemos entre todos que garantizar
que llevamos una buena práctica y que si no es tal, denunciarlo. También está en nuestra responsabilidad que si conocemos algo que no se hace bien, denunciarlo. Entonces, nosotros sobre ese análisis tenemos pues un equipo jurídico que nos ayuda, pero luego hay un equipo técnico que complementa esa parte. Y sobre eso, que suena muy así, no hay muchos casos en los que al final... Pero os puedo hacer un ejemplo, sin poner evidentemente nombres. No es que alguien incluso esté haciendo algo mal, es que a lo mejor alguien, sus fuentes de inversión provienen de algo que nosotros no creemos o no estamos de acuerdo. Es perfectamente legal, pero no va en la línea. Se hablaba antes de aspectos en sostenibilidad. Oye, pues a lo mejor dices, es que yo esa línea no la voy a impulsar, con lo cual, si tus fuentes de financiación vienen de ahí, lo siento mucho, pero... Se aparta de lo que es nuestra... Pero insisto, no lo hacemos nosotros, pero sí que si el objetivo es ayudar, sí que podemos canalizarlo para ponerle en contacto con otro. Para nosotros hay como un frontispicio, que es aquel que de verdad quiere ayudar, pongamos todo lo posible para que ayude. Desgraciadamente no hay tantos, ojalá hubiera tantos casos para poder ayudar. Si no puede ser con nosotros, oye, pues con otro que seguramente tenga otros valores tan buenos o, por qué no, incluso mejores que los nuestros, que pueda llevarlo a cabo. Due diligence, por tanto, de compliance para seleccionar esa organización. ¿Otros criterios que tengamos que tener en consideración en el momento de escoger nuestro compañero? Bueno, en el nostre cas... Tu vas tu. M'avanço, Sí. En el nostre cas, al final, clar, una empresa com nosaltres, que som especialistes i en el nostre ecosistema no sabem de tot, o sigui, sabem molt de lo nostre, però ens falten coses, el que busquem és el millor que ens pugui ajudar. I acabem creant una xarxa, portem 20 anys ja en aquest sector, acabem creant una xarxa de partners. Llavors, en el tema que comentaves, al final també en els últims anys vam anar canviant, no? I vam anar buscant un partner que ens donés transparència al que fèiem i que l'esforç que feia el nostre equip amb aquestes inversions o donacions fos algú que arribés on té que arribar i que tinguéssim la confiança de que tot això estava ben invertit. I vam donar diverses voltes, però ja des de fa 5 o 6 anys, al final, és una mica el que explicava en el primer speech de la Mireia, que quan t'expliquen les xifres, dius, escolta, una organització que són 6.000 voluntaris, que al final tot allò que els hi arriba, només el 10% es queda amb la gestió, perquè necessites una miqueta de gestió, però és absolutament mínim quan ho compares amb altres. L'impacte aquest a nosaltres ens ha frapat, i sobretot la proximitat. El fet de poder explicar i tangibilitzar amb els projectes que fem, inclús parlar amb la gent que en el país està portant aquests projectes i tal, té una potència brutal pel nostre equip. I és per això que vam escollir Mans Unides i que ja des de fa uns anys treballem amb ells. No només amb aquests projectes de donacions, sinó inclús amb temes, no sé per aquí, abans he parlat amb algú que és un projecte molt xulo que fan uns xocolates espectaculars a Sierra Leone, doncs també al final poder ajudar a compartir amb aquesta gent i fer uns xocolates que al final envies als teus clients i poder explicar als teus clients que aquell xocolata que els envies per Nadal, ara firmem 24.000 papers que no podem regalar no sé quina cosa, però poder-los donar alguna cosa que a darrere hi ha una història i que tu, a més, la història te l'ha explicat el que l'està fent en el territori, té una potència brutal. O sigui, due diligence, d'una banda, d'altra banda, expertise sobre el territori, contacte local, transparència, veure que realment tot allò que poses va al projecte. I, Miquel, altres... Molt similar al que han dit els companys, per experiència, perquè el fraude existe, i l'objectiu número 1 és que els diners, comentem el Carles, arribin on vol, i primer el que fem és mirar que la fundació o la ONG estigui alineat amb els nostres valors, també el que ha comentat a l'Òscar, si hi ha alguna cosa dissonant, ho refusem. I l'altra cosa més important que tenim és la reputació de la ONG, i allà, òbviament, mirem una mica la seva gestió,
hi hagi informació de transparència i gestió, que estigui establerta des de fa molts anys, no que sigui una ONG bolet que s'acaba de crear, que acostumen a ser molt perilloses. I bueno, és el cas de Mans Unides. El cas de Mans Unides, clar, té una reputació impecable, sabem que, com ha dit la Mireia, que un percentatge elevadíssim dels seus recursos arriben a destí i després volem conèixer les persones que ho porten. I llavors aquí es fa una última decisió final de dir ens encaixen valors, la reputació és molt bona, els diners són eficients i a més per anar amb ells hem coincidit en tots els aspectes, anem a treballar junts. És això. Perfecte. Bueno, pues son varios criterios, ¿no?, diferentes a considerar y todos muy válidos, y si se pueden dar al mismo tiempo, pues además tenemos ya la organización ideal. No sé cómo vamos de tiempo, tenemos que ir acabando. Vale, bueno, me queda dos preguntas muy rápidas. Quería ilustrar un poco aquí a todos los presentes sobre qué tipos de inversión se puede realizar en una ONG y fundación. Normalmente todos pensamos en dar dinero, pero hay otras maneras de ayudar. Y quería, como sé que sois 3 experiencias diferentes, si me dais 2 líneas cada uno sobre tal, y hago una pregunta final y ya estamos. Venga, pues me lanzo yo primero. Muy rápido. Nosotros nunca damos dinero, siempre damos conocimiento. Hacemos ese match, como el dinero lo invertimos en aquellos proyectos que desarrollamos nosotros y que incorporamos en nuestros proyectos al resto de partners. ¿Cómo incorporamos ese conocimiento? El ejemplo, por ejemplo, que en un proyecto estratégico que estamos haciendo con Mans Unidas, en todo lo que es su plan de digitalización a través de Pro Bono. Nosotros tenemos a voluntarios y voluntarias que desarrollan proyectos de consultoría y que a través del que donamos horas de consultoría. Tiempo y experiencia. Correcto. ¿En vuestro caso, Miquel? Bueno, en nuestro caso, pues col·laborem muchas veces sin dinero, però amb el nostre temps, amb el nostre personal o amb el nostre producte. És el cas del sopar solidari de Mans Unides, on participem amb els nostres vins, i també amb persones nostres perquè ajudin, perquè diem que aquí sabem que és una forma de donar valor. La nostra implicació amb vosaltres, ajudar-vos a organitzar events, estar jo aquí, per exemple, avui amb vosaltres, encantadíssims, perquè el diner a vegades és necessari, però primer és molt interessant col·laborar amb aquestes altres formes, perquè també tenen un encaix més fàcil i amb el pas del temps diem que llavors els diners, quan ja estàs 120% convençut que esa és l'organització, és molt més fàcil que es donin. Perfecte. Pues aquí en espècie, producte i voluntaris, també temps de les persones. I Carles? Sí, per donar una altra dimensió, nosaltres, per exemple, un dels projectes que ens va fer molta gràcia és un projecte que es va fer a Tororo, lligant una miqueta tot el que dèiem, no? O sigui, aquest projecte estava liderat per el pare que portava l'escolania de Montserrat, que se'n va anar a Àfrica a fer aquest projecte, i llavors va muntar una escola professional per 200 o 250 nanos que els ensenyaven coses d'electricitat, fontaneria, mecànica de vehicles, etc. Tot aquest projecte, que és molt maco, si a més el pare Sergi te l'explica, té un valor brutal. Si després, quan ja has fet aquesta aportació, t'ensenyen una mica com va evolucionant les fotos del xiringuito que han muntat i tal, tot això té molt de pes. Aquest va ser un projecte molt maco. Després, un altre que recordo també molt xulo va ser a la Índia, una escola de nens i nenes. Normalment sempre, a més, on s'enfoca Mans Unides és a la gent menys privilegiada. A la Índia eren nanos de les últimes castes o descastats, no sé com són tan baixos que ja no tenen ni casta. A més, era una escola de jesuïtes i aquesta escola, les mares feien el menjar pels nanos amb un espai de terra, amb les olles i tal. I a més, no tenien lavabos. Anaven al costat de l'edifici, allà al carrer, els nanos petits a fer. Llavors aquí van fer una petita aportació per fer una cuina i fer uns lavabos dobles, uns per nens i uns altres per nenes. Aquestes coses, poder-ho tangibilitzar, veure com s'ha construït i que t'ho expliquin, t'omple de satisfacció i genera això que dèiem de retroalimentar a la teva gent i donar-li força d'aquest orgull de pertànyer a un grup que fa les coses. I a llarg plaç, hi ha una cosa que m'agrada molt que deies dels llums curts i els llums llargs. Estem en un món que les empreses, sobretot moltes empreses grans, i aquí nosaltres
fa molts anys que treballem també amb Torres i és un exemple de fer les coses diferent. O sigui, moltes empreses es fixen en el trimestre. De fet, per no posar exemples de clients, ho posaré a proveïdors. Nosaltres treballem amb fabricants de software molt potents, Oracle, SAP i tal, i al trimestre et comencen a trucar tots els comercials la quota perquè tenen que aconseguir més ventes. És com una voràgine terrible del curt plaç. Bueno, doncs hi ha empreses que no, que aposten pel llarg plaç i si tens la possibilitat de fer-ho, això té un retorn brutal. Un exemple són ells, no? Aquí, perdona, Miquel, t'agafo la història que sempre expliques en altres llocs, que és que el senyor Torres comprava terrenys a La Rioja en un lloc que no s'hi fa vi, però on tenen previst que dintre de 10 o 15 anys... A l'Aragó. O a l'Aragó, no? Tu ho explicaràs millor. Que una empresa t'expliqui que està pensant en què passarà d'aquí 10 o 15 anys, el 90% de les empreses la coneixem, això no passa, no? És una voràgine del curt plaç i tal. Llavors, lligava una miqueta amb el que deia la Sònia, de poder mirar a llarg plaç, et retroalimenta el model i et dona moltíssima més potència i a la llarga també t'impacta amb les xifres financeres. I com estem de temps per preguntes, Sílvia? Sí? Algú té alguna pregunta? Alguna cosa? Jo sí que en tinc un parell. Sí. Hola? No es una pregunta, es un agradecimiento absoluto ahora que os tengo a los tres aquí, porque no habéis explicado bien lo que estáis haciendo con Manos Unidas y me sabe muy mal. Ibais hablando y que hablen de mi libro, que lo expliquen porque es una pasada. O sea, el proyecto de transformación digital que ens està portant a terme a Capgemini és una bestiesa. És a dir, una ONG com Mans Unides no s'ho podria permetre mai. Esto lo sabes, lo tienes claro, ¿no? Ha sido muy discreto. No, claro, no, porque es dar sentido de lo que estamos hablando. O sea, ¿cuántos años llevamos, no? Se creó el comité, empezamos por un rinconcito, vimos el abaste de todo, uy, aquí hay que hacer, ¿no? Desde los cimientos hasta arriba, con pequeñas aplicaciones, que si personal, que si finances, que si l'àrea de projectes. Com us he dit, l'àrea de projectes és el nostre gran... Imagineu-vos, no?, el que suporta tecnològicament la gestió d'aquests 900 projectes anuals, no? Y anàvem amb una, no sé cómo se llama esto, íbamos fatal, trabajando con Exceles pegados a Words, bueno, y Capgemini está haciendo una feina. Y claro, sus consultores no distinguen si este paga o no paga. Este es un cliente, Manos Unidas. Y esto, hay que decirlo, es una pasada. Es una pasada. O sea que muchas gracias. Torres, amb els seus vins, amb els nostres esdeveniments solidaris, que sabeu que Mans Unides no para de fer esdeveniments solidaris, i més que farem, i més que et demanarem, Miquel. Estem superagraïts del vostre suport. I Tàctic, com a exemple d'una empresa que creu en els nostres projectes, nosaltres necessitem que empreses com la vostra segueixin creient en la feina que fem nosaltres, perquè és veritat que tenim 68.000 socis i col·laboradors, però clar, una persona física no ens ajuda de la mateixa manera que ens pot ajudar una empresa, no? I ho agraïm molt, perquè els nostres projectes poden anar, doncs mira, des de construir un pou per 20.000 euros a construir una escola per 94.000 euros al Congo, doncs aquí hi ha uns pressupostos molt ambiciosos que per poques vegades un soci privat ens ajuda, no? I en canvi les empreses teniu un fuelle molt més gran i ho agraïm moltíssim i que creieu en tots els projectes que fem. Molt bé. Merci, Mireia. Jo crec que no queda temps, però si quedés una línia, pues una reflexió final sobre què recomanaríeu. Yo, si me permites un momento, porque creo que ahí, cuando hay una lectura, no te voy a llevar la contraria porque estamos en tu casa, pero no has hecho la lectura del todo correcta, porque has contado lo que nosotros os aportamos a vosotros, pero no cuentas lo que vosotros nos aportáis a nosotros. Y esa lectura y esa parte es importantísima y es determinante. Y creo que es muy importante saber que cuando estás ayudando realmente
acabas recibiendo mucho más de lo que das. Entonces has hecho solamente el 49% de la parte. Del impacto. Exacto. Muy bien, pues solamente esto, si teníais una línea para hacer una reflexión final de recomendación a empresa que está, oye, los hemos convencido, hay que ser solidarios, es el camino, hemos de cambiar el mundo entre todos. Inversión en solidaridad, en sostenibilidad, acción social. ¿Qué recomendaríais a una persona, a una compañía que empieza? Bueno, doncs jo crec que ho has dit molt bé, no? Que tots som un eix de transformació cultural, no només de l'organització, sinó de la societat en conjunt. L'existència d'ONGs és vital, també reflexa un problema molt gran, de que l'Estat, a pesar de tots els recursos que li donem, no soluciona molts dels problemes de la societat i per això tenen que sortir les ONGs a cobrir els forats i que això només es soluciona treballant com les formigues, tots pensant igual, perquè si només una empresa o una part del món treballa en aquesta línia i les altres parts del món no ho fan, tot és inútil, i l'efecte mariposa que diuen, que una persona sigui així, una empresa sigui així, que convenci nosaltres, que influeixi en nosaltres, és l'única prioritat que té la humanitat de no passar-ho molt malament d'aquí unes quantes dècades. Perfecte. Penso que hem arribat al final i el missatge és solidaritat, sí o sí, no queda una altra. Moltes gràcies. Sí? No se'ns han acabat les piles, us semblava? Bueno, estem acabant l'acte, superinteressant. Muchísimas gracias a todos por haber venido aquí a pesar de la lluvia. Ja per a cerrar, per cloure aquest acte, contem amb les paraules institucionals de la Raquel Ballesteros. Ella és responsable del seguiment dels ODS, de l'Agenda 2030, d'aquest Consell Assessor pel Desenvolupament Sostenible de la Generalitat de Catalunya. Per nosaltres, per Mans Unides, és essencial treballar colze a colze entre la societat civil, les ONGs, les empreses i les administracions públiques, siguin locals, autonòmiques o estatals. També ho fem en aquests 53 països on estem treballant aquests vora 900 projectes. Perquè pensem que només sumant esforços podrem aconseguir els millors resultats en la nostra tasca comuna. Que aquesta és fer un món més just, més solidari i més sostenible per tothom. Sisplau, Raquel, gràcies. Moltes gràcies, Mireia. Hola a tothom. Permeteu-me començar amb una salutació en nom de l'Arnau Caral i Bassa, director del CATS, que per motius de salut no ha pogut acompanyar-nos. En nom seu, voldria agrair a Mans Unides per haver pensat en nosaltres a l'hora de fer el tancament d'aquest esmorzar de treball. Ha sigut un esmorzar molt inspirador i us agraeixo de tot cor les experiències compartides i les intervencions dels ponents previs. Com sabeu, l'Agenda 2030 acaba de complir els 10 anys, després que el 25 de setembre de 2015 fos aprovada per l'Assemblea General de les Nacions Unides a Nova York. La seva aprovació per si mateixa va ser un fet molt important, potser del que molta més gent s'imagina. Per què ho dic? Doncs perquè l'Agenda 2030, tot i que segurament amb marges de millora, constitueix un full de ruta únic, integral i d'aplicació universal per a la sostenibilitat, compartit per la comunitat internacional i aprovada per un amplíssim consens. Un consens que a hores d'ara en cap cas seria possible. Una agenda pel planeta, les persones, la prosperitat i la pau, que basa el seu èxit en els partenariats, en aliances, en definitiva, com les que avui s'han posat de manifest en aquest esmorzar de treball. L'Agenda 2030 és una agenda per a no deixar ningú enrere en el procés de desenvolupament,
Mans Unides ho sap, i per això fa temps que treballen en projectes de cooperació per a les persones més vulnerables en molts països del món. Però quan diem que ningú quedi enrere, també és una fita des del punt de vista de mobilització dels sectors que han de fer possible l'assoliment dels ODS. Perquè sí, perquè l'Agenda 2030 és una agenda de corresponsabilitats o de responsabilitats compartides. I és que l'Agenda 2030 és una interpel·lació a la responsabilitat compartida per a transformar el món, que arriba a cada racó del món i a cada potencial agent de canvi global, sovint des d'un camp d'actuació molt local. Agents com els governs de tots els nivells i les grans institucions internacionals, les universitats i centres de recerca, les empreses, les organitzacions no governamentals, el conjunt de la ciutadania i cada persona a títol individual. Una corresponsabilitat que heu comprès molt bé. I heu assumit des de fa temps les empreses que avui esteu presents en aquesta sala, que col·laboreu o col·laborareu amb Mans Unides. 10 anys després de l'aprovació de l'Agenda 2030, queda molta feina per fer. A tots els nivells territorials i en tots els àmbits i sectors. Com segurament heu llegit en el darrer informe de seguiment de l'Agenda 2030, més abans de l'estiu, pel secretari general de Nacions Unides, tenim molts ODS on el progrés ha estat molt petit i molts d'altres on fins i tot hi ha hagut retrocessos. I malauradament això no és un simple exercici estadístic. Un retrocés o un avanç limitat en algun dels 17 ODS implica patiment, actual i futur, per una gran part de la humanitat. Una humanitat amb milions de noms i cognoms. I no és just, ni ètic. És simplement terrible. El món que tenim avui i el que estem veient que ve de forma accelerada té elements que ens preocupen i que ens interpel·len a actuar, perquè és la nostra responsabilitat. Estem veient l'avanç imparable i accelerat del canvi climàtic, la pèrdua de biodiversitat i dels serveis que ens ofereixen els ecosistemes, riscos severs per a la seguretat alimentària i per a la salut i el benestar de les persones com a conseqüència de la crisi climàtica i la degradació ambiental. Veiem també a Catalunya com augmenten les desigualtats i com pràcticament un quart de la població viu en risc de pobresa o exclusió social. I aquesta pobresa s'està fent crònica i veiem l'auge del populisme de l'extrema dreta a molts països del nostre entorn, que defensen posicions contràries als drets humans, que són la base de l'Agenda 2030 també. I amb una part de la joventut, almenys a Catalunya, que segons les enquestes tenen opinions sobre els drets de les persones, el canvi climàtic i la democràcia, entre altres, que preocupen. Ens queden 5 anys, però, per assolir els 17 ODS. És a dir, per fer canvis radicals, per intentar treure el planeta i la humanitat de la UCI i intentar garantir un futur millor a tota la societat, pensant sobretot en les generacions més joves i en les que han de venir. 5 anys on, com ja veiem ara, el món ja no és el mateix que hi havia quan es va aprovar l'Agenda 2030, amb una crisi molt greu del multilateralisme, com veiem cada dia, però que es va fer més evident que mai a la passada Assemblea General de les Nacions Unides. En aquest context, però, són molts els actors que seguim compromesos amb l'Agenda 2030, que no és altre que un compromís amb el present i el futur del planeta i de la humanitat. I tenim centenars de milers d'iniciatives compartides per transformar el món. Tenim l'energia dels convençuts que un altre món ha de ser possible i tenim la força de les aliances entre les organitzacions compromeses diàriament per fer un món millor i transformar crisis en plural en esperança. I aquí avui en tenim un exemple i us agraïm el testimoni. És un compromís i una força que des del CATS percebem diàriament en el si de l'Aliança Catalunya 2030, una coalició de més de 90 organitzacions públiques i privades que treballem conjuntament per avançar en els ODS. Una aliança on ens escoltem, reconeixem el valor de les visions i els projectes dels altres membres i que impulsa projectes col·lectius, transversals i amb la participació d'actors molt diversos per transformar el món. Una aliança en la qual esteu convidats a participar i que ara més que mai necessita exemples com el vostre per mantenir encesa la flama de l'esperança. Moltes gràcies per tota la feina que esteu fent i continuareu fent per millorar la vida de les generacions presents i futures i per preservar la salut del planeta. Gràcies.